ingredients per a fer una paella, un quilo de carn, mitja quarta de tabella, 100 grams de tomaca, 200 de batxoqueta, una quarta d'ol, un litro d'aulla de l'aixeta, el bollit mall en aulla de Madrid, mig quilo de magre, mitja quarta garrofó, un paquet de safrà, una cullera de pimentó, got ple d'arròs per cap, sal de cuina, pa, quatre persones i pa la veïna. Paella. Però sediment que el fa oli, no el vinagre, tira-li la sal, ja fet xix, la carn i el magre, i ves pegant-li vol de sal, la carn en la paleta, fins que la pell del pollastre vaja fent-se doraeta. Ja t'han dit el secret del sofregit, en acabant afegir la batxoqueta i la tomaca triturada, pega-li una altra volteta. T'has d'esperar a que tot se sofritja, un parell de minuteix mai de la vida, una hora i mitja. Quan estiguen prou fetes les cuixes, tira el pimentó a l'hora que la ruixes en el litro d'aulla del pessebre, cas contrari es cremaria el pebre. Tot seguit va trencar-la en fit, afegeix la tabella, el garrofó, el paquetet de safrà que veuràs com es desfà. Deixa-ho bullir al foc fins que es coga, refila l'arròs, veuràs com l'aulla es torna groga. Paella feta! Allà fix l'heu i així se n'evapora, tasta-ho de sal i afegeix ne casca fora, deixa-ho coure uns 10 minuts al màxim i en acabant uns altres 10 minuts al mínim. A la taula i al llit el primer crit, quan estiga cuit i ben sequet, deixa-la sobre el foguer pa fer el socarret. I recorda el que guisa dolç guisa pa molts i el que guisa salat sempre guisarà pel gat. Gràcies, buenas noches. Molt bé.